La sorpresa de Jaime Farr va ser absoluta quan va sol·licitar el número d'identificació fiscal de l'Oficina Anticorrupció i li van comunicar que no tenia personalitat jurídica pròpia. Una mancança de la llei que redueix l'oficina a una àrea del Parlament sense autonomia. Farr tampoc pot contractar personal o posar en marxa la seu electrònica sense el reglament de l'oficina aprovat. Una tramitació que es preveu llarga per les al·legacions presentades. M'hauria agradat que els tràmits i l'aprovació del reglament hagués estat un poc més àgil. Però bé, vull dir, jo, ja que ho vaig dir en el principi, jo m'han encomanat un projecte tècnic i ho farem el millor possible amb les eines que tinguem per a dimitir, no? A més d'aquestes traves, l'oficina continua sense seu. Farr ha demanat al Parlament que convoqui un concurs per llogar uns despatxos davant la impossibilitat que li cedeixin una oficina pública. He contactat inclús amb l'exèrcit i l'aeroport per veure si trobàvem una ubicació pública, perquè la despesa de l'oficina sigués el més baixa possible. No m'han donat cap sortida. A l'entrevista que ha concedit a IB3 Ràdio ha explicat que ha rebut dues denúncies sobre dos ajuntaments i la d'un ciutadà sobre el govern. El 29 de juny firmarà un conveni amb l'Oficina Anticorrupció de Catalunya i València i està pendent que la Fiscalia Anticorrupció signi l'acord de col·laboració que els ha enviat aquest dilluns.